Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Com cada divendres obrim un espai, una finestra a la cultura aquí al Tarragona 100%, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui una finestra a la cultura i també a la música, perquè ens acompanyen dos membres del grup tarragoní Cultrum, una banda de música formada per membres de diferents punts de les comarques de Tarragona i que ens venen a presentar el seu darrer treball. Ens acompanyen l'Adrià Ortiz, que és el saxofonista del grup. Adrià, molt bon dia. Hola, molt bon dia. I també el Pau Hernández, que és el teclista. Pau, també bon dia. Hola, bon dia. Benvinguts als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. També saludem avui de forma telemàtica el nostre company de la redacció, l'Adrià Requesens. Adrià, què tal? Bon dia. Molt bon dia. Doncs amb Cultrum parlem del seu últim disc, que s'anomena Avui. És el disc que està de promoció, però abans d'alguna manera de presentar el disc, presenteu-vos vosaltres mateixos, és a dir, una mica la vostra formació, el vostre historial. Quants components sou, Adrià? El grup som 9 persones, ha anat variant al llarg del temps, però ara ja portem doncs un parell d'anys que som aquests 9 i que hem estat ja treballant tots amb aquest nou disc. I bé, és una formació doncs amb metalls, amb guitarra elèctrica, baix, bateria, teclats i cantants. I més o menys això és el resum ràpid de la nostra formació. No. A què es deu el vostre nom? Això de Cultrum, no sé si va relacionat amb cultura i sobretot com definiríeu la vostra música, el vostre estil? Bueno, lo de Cultrum, això és ve del Toni, el Toni Adam, el cantant, i una mica l'alma mater, no?, de la banda. I el Cultrum és un timbal que fan servir a una tribu que es diu, bueno, la tribu dels Mapuches de Xile, si no m'equivoco. Uh-huh. I bueno, és la que fan servir per fer els rituals i això, no? I bueno, i el Toni és molt ètnic, no? És una persona, jo des de que la conec fa un munt d'anys, que sempre buscar coses així molt, molt tribals i molt ètniques. Mm-hmm. Com us ha afectat a vosaltres la pandèmia? Ara esteu de promoció de disc, ara en parlarem, no? Però, clar, pel món de la cultura, per gent que es dedica a la música com vosaltres, aquest any ha estat especialment difícil, us han canviat molt les coses? Sí, moltíssim. O sigui, ha sigut una... És com, bueno, adaptar-te a un cop de mall, no?, que t'atura de cop. I clar, evidentment ens ha sigut com algú que ha vingut per darrere i ens ha estirat el freno de mà fins a dalt. Hem hagut de parar, hem hagut de suspendre els assajos, hem hagut de suspendre moltes coses que teníem pendents. De fet, el dia que van declarar l'estat d'alerta al març, aquell dia començàvem amb el rodatge del videoclip. I clar, i això ja va, pues, bueno, va distorsionar, pues, una mica tot. Bueno, vam tenir uns dies molt difícils, molt difícils. Inclús es va ficar sobre la taula el fet de dissoldre el grup, fins i tot, perquè bueno, no sabíem cap a on tirar, no sabíem què fer, estàvem com una mica, no, com letargados, no? Ens vam quedar així com noquejats, no? I bueno, i a poc a poc ja vam començar a parlar, vam començar a fer les reunions per streaming i tot això, i bueno, i vam traçar una estratègia nova per poder desenvolupar el llançament del disc. Tot així, com dieu, heu tirat endavant aquest disc, tot i les dificultats, on també voleu transmetre un missatge d'optimisme. Sí, sempre les lletres del grup, que les escriuen bàsicament els d'Estonis, són totes basades en la pròpia experiència i sempre volen transmetre això, no? Molt d'optimisme i molt d'aprendre de les coses bones de la vida i mirar endavant. I el títol, no?, Avui, parla molt d'això. Ha donat la casualitat de que el disc sortirà en uns moments en què vivim en l'avui, no? Pràcticament no sabem què passarà demà, llavors aquest avui dona sentit a tot, no? Una mica el que explicava el Pau, hi ha hagut molt, ens hem plantejat moltes coses perquè no sabíem què passaria, però d'alguna manera ens ha donat força també el dir no, és que creiem en això, no? L'optimisme de viure el dia a dia, doncs anem a per això i ja veurem què va passant, no? Però nosaltres hem d'estar junts com a grup, que estem molt ben avinguts
i entre tots ens hem recolzat i hem dit, doncs, endavant i a adaptar-nos a la situació al final. I aquesta adaptació o aquest canvi d'estratègia que comentava el Pau, Adrià, en què es pot traduir aquest 2021? Què vol dir, més enllà de que teniu el nou disc del qual ara entrarem més en detall? Què vol dir la nova estratègia o la nova etapa, entre cometes, de Kultrum? Bé, clar, nosaltres ens plantejàvem treure un senzill o dos i treure el disc. Segurament, en situació normal, el disc ja hauria sortit sencer, i amb la situació actual que hem fet, hem anat retrasant i anirem traient senzill a senzill, no? De moment n'hem tret dos, el proper mes en traurem un altre, al març en traurem un altre, i llavors ja de cara a l'abril sortirà segurament, bueno, les dates no les tenim segures del tot, no? Per això, perquè ens anirem adaptant al moment, però és quan acabarà de sortir el disc sencer i quan, si la situació ho permet, pujarem als escenaris per presentar-lo. En la situació normal segurament ja hauria estat tot el distret i ja estaríem girant per sales per començar-lo a presentar i a començar-lo a mostrar a la gent en directe. Feu-nos, si us sembla, 5 cèntims, no, d'aquest nou disc d'avui. Quantes cançons conformen el disc? De què parlen les lletres? Qui s'encarrega de composar-la? Bueno, el disc està composat de 10 temes. Són tots molt variats, realment, no hi ha un estil definit. Són ritmes molt ballables, són lletres molt optimistes, lletres d'amor, d'amistat, d'optimisme, de ràbia, de reivindicació. I bueno, és una mica un conjunt així que fa com un cercle perfecte. Mm-hmm. Compteu a més amb la col·laboració, no? Participen o col·laboren amb vosaltres gent d'altres bandes, no? Sí, correcte. Sí, sí. Qui forma part d'aquesta, o qui són els que col·laboren amb vosaltres i una mica per què? Els heu anat a buscar? Doncs pues mira, aquest últim single que hem tret, El viatge, col·labora el Xavi Ciurans del grup Gertrudis. I realment va ser una trobada molt casual. Ens vam trobar fa un parell d'anys a un concert, als Pallaresos. I estàvem, ja feia dies que ens rondava, no?, de buscar una col·laboració amb aquest tema i tal. I li vam proposar amb ell i ell amb tota la naturalitat va dir que sí, que cap problema, que perfecte i fantàstic. I així va ser la col·laboració del Xavi. Després col·labora també el Miquel Viernes, que és el trombonista d'Oques Grasses, perquè també el Bobby, el nostre trompetista, pues, té contacte amb ell, són del mateix poble, i bueno, li va comentar i l'altre va dir que encantat. Després està la Gemma Polo de Roba Estesa. Mm-hmm. La Gemma Polo. Mm-hmm. Que també ens coneixem des de fa molts anys, perquè el món de la música al final tots ens coneixem ràpid, no? I també hi ha hagut molta relació amb el grup. I per què heu buscat aquesta col·laboració? Simplement per amistat, per bon rotllo, per crear sinergies amb altres grups? Sí, al final sempre els anteriors discs, no? Ja hi havia gent que col·laborava i sí que és veritat que eren músics i així. Potser no estaven tant en aquest tipus de grups, no? Perquè hi havia un clarinetista, que era com a molt clàssic, hi havia un percussionista que era més de música llatina, i així llavors sí que vam dir, doncs, de buscar col·laboracions més en el cercle de grups que ens trobem, però bàsicament el que ens va moure a buscar aquestes persones va ser l'amistat personal i el sentiment que tenim amb elles, i que creiem que podien aportar coses positives a la nostra música, no? D'alguna manera, ensenyar-nos coses dintre de la nostra pròpia música, que ens ensenyessin coses de com ho veuen ells des de fora. I falta el Fetiche, Fetiche 13, que és un raper de Reus, que també ens hem trobat, doncs, en diversos moments i que també tenim molt bona amistat, que col·labora amb una cançó que sortirà al març, que ve també en videoclip, i que donarà que parlar segurament, perquè... Sí. Té molta força, i el moment i del que parla, no?, relacionat amb tema eleccions, política i així, es caurà molt segurament. En aquests 8 anys de recorregut, us ha costat molt fer-vos un lloc a l'hora de tocar portes i poder arribar al públic?
Són 8 anys de treballar moltíssim com a grup, tots, perquè al final és molt complicat, no? Hi ha molta competència, hi ha molts grups, competència sana i a vegades no tan sana, potser, no tant pels grups, sinó per tota la indústria que hi ha al voltant, i això et fa haver de treballar moltíssim i també t'has de guanyar el públic. Al final tu mostres la teva música, el que tu tens al cap com a grup, el que crees, i d'alguna manera els hi has de fer arribar, no? Aquests, el que tu sents quan fas aquesta música, i tampoc és fàcil a vegades trobar la manera adequada de dir les coses, la música que transmet allò que tu vols transmetre, i segurament ara estem en aquest punt, no? que hem trobat la manera de dir musicalment allò que sentíem, i jo crec que és una mica el que aquest disc reflecteix, aquest petit pas endavant que fem com a grup, no? Amb aquest nou disc. És molt diferent, Pau, aquest disc als anteriors? Sí. A part de ser un pas endavant, com diu l'Adrià, és... Sí, a veure... És diferent. És diferent, sí. És un disc que està creat per la tendència que s'estila avui en dia, no? De l'estil musical que a la gent li arriba més directe, però també l'estil que s'ha fet té l'essència de Cultrum. O sigui, tu pots sentir un grup, no? que pots seguir un grup que t'agrada i treu un nou disc i dius, ostres, això no s'hi assembla gens a lo que feia aquesta gent, no? Nosaltres hem canviat, però l'essència de Cultrum ho sents i dius, això és Cultrum. I això també és molt important que ho hem aconseguit mantindre, això. Seguiré cantant, era el primer senzill del que també fins i tot ja vau fer el videoclip. Parleu-nos una mica d'aquest enregistrament, perquè també va ser aquí a la pròpia ciutat, a Tarragona. Sí. De fet, és el que comentava abans el Pau, no? Que just va venir el confinament i havíem de gravar un videoclip. La història era totalment diferent, també es gravava a Tarragona i en altres llocs aquí propers, però amb tot el confinament i així vam canviar tot el guió, vam donar-li el tomb totalment i el vam gravar a la Sala Trono, el que seria el Teatre Metropol, que ens vam sentir molt a gust i vam trobar que era el lloc adequat per les condicions tècniques i així, i el vam gravar doncs allí amb col·laboradors, bueno, no, amb els que han creat el vídeo, doncs l'Anna Fonoll, l'Azaitel Puig, el Rubén Borràs, que són també d'aquí Tarragona i Reus i així, són uns artistes d'això del cine o de les càmeres, i amb el Martin, que ara no m'atreviria a pronunciar el seu cognom perquè... Jo el tinc aquí apuntat i tampoc m'atreveixo. El Martin és un ballarí del ballet, del gran ballet del Quebec, de Montreal. És un primer solista del ballet d'allí. Està casat amb una noia d'aquí de Tarragona que també és ballarina d'allí, i que, bueno, fruit de connexions, no?, d'aquestes coses que passen a vegades, vam tenir la sort de contactar amb ell, bueno, la gent de l'equip de direcció i així del clip, vam contactar amb ell i va voler treballar amb nosaltres, i teníem un ballarí així ballant en el nostre videoclip, no?, el que expressava en moviment el que nosaltres havíem expressat en música, doncs va ser una sort poder-ho fer doncs aquí a Tarragona, a casa, sense moure'ns de lloc i així, doncs també ens va ajudar molt en tot el tema organitzatiu i així per poder-ho tirar endavant i que sortís un videoclip doncs del que estem molt contents. Tenim aquest tema, tenim un altre que ja heu promocionat, que ja heu tret, ja heu explicat com fareu aquesta promoció, no?, del disc per fases, per més. Com veieu el 2021? Què n'espereu més enllà d'anar promocionant peça a peça, cançó a cançó del nou disc? A nivell d'actuacions, creieu que ens podrem recuperar tots plegats? Com ho veieu el 2021? Jo ho veig amb més optimisme que el 2020, perquè el 2020 va ser tan dur que és difícil anar pitjor, no? Sí. Llavors, bueno, nosaltres estem en contacte amb la nostra empresa de management
i nosaltres estem disposadíssims a fer els concerts amb les condicions que siguin, amb l'aforament que sigui, amb la gent asseguda, amb la gent dreta. Nosaltres volem tocar, perquè el que ens connecta és pujar a un escenari. Llavors, estem esperançats de que les coses vagin a millor i que, bueno, i que a poc, progressivament, no, un passet lent però segur, pues tornem una mica a al que teníem abans, no, que malauradament ho hem perdut, no, i que ho hem de recuperar. Adrià? Doncs per anar acabant, si us sembla, perquè puguem estar atents, no, a aquestes dates i totes les vostres previsions, on us podem seguir la pista, com podrem adquirir el disc? Doncs a les nostres xarxes, a Instagram, a Facebook, a Cultrum, Twitter, la gent podrà anar escoltant les novetats, podrà anar seguint també, doncs, les notícies de quan anem llançant, perquè com deia abans, els moments són tan canviants que no hem establert uns dies concrets. Sabem que traurem una propera cançó durant el mes de febrer, una altra durant el mes de març, i el disc, doncs, a finals de març, principis d'abril, però exactament no sabem el dia concret. Llavors, a les nostres xarxes la gent pot seguir-nos. El disc també el farem en format físic, que es podrà comprar als nostres concerts. Però bueno, avui en dia, doncs, l'streaming, no? Spotify, YouTube, totes les plataformes digitals és on la gent pot anar a escoltar-nos, i allí trobaran, doncs, aquests nous singles, el disc sencer, i bueno, esperem que els concerts també puguin venir a escoltar les cançons, i si algú, doncs, vol comprar el disc en format físic, també el trobarà, que també estem cuidant molt el disseny de les coses, que sempre ho hem intentat fer així, i també hi haurà merchant, bueno, el típic dels grups d'avui en dia. Molt bé. A dia d'avui encara no teniu cap concert confirmat, no? No es pot parlar de confirmació en un mes de gener del 2021 i amb aquesta pandèmia. Però interès sí? Noteu més interès per part de promotors privats o públics? Sí, hi ha moviment. Hi ha moviment. Interès també i moviment, perquè ells també ells viuen d'això. Llavors, clar, és una mica, no, és fer una sinergia, no? Les coses s'estan movent, però de moment encara... Sí, és encara no surten a la llum pública, no? Cotons, perquè, bueno, sí, la gent, això, segons ens va dir el nostre manager, pues, bueno, que la gent, bueno, pues els ajuntaments i els promotors estan programant. El que passa és que estan amb una miqueta amb l'ai al cor, perquè no saben quan arribi la data del seu esdeveniment com estarà la situació. Llavors, bueno, però ells estan programant, estan tirant endavant tots els seus projectes i bueno, i si es poden fer, pues genial. I si no es poden fer, pues bueno, pues a seguir aguantant. Seguir aguantant, però a veure si es poden confirmar en les properes setmanes i mesos, doncs, aquests moviments que hi ha en el món musical i que afecten a bandes com a Cultrum, que avui ens han acompanyat al programa, el Pau Hernández, que és el teclista, i l'Adrià Ortiz, que és el saxofonista. Tots dos, moltes gràcies, molta sort. A veure si sortim d'aquest moment, d'aquest impàs, i agafant l'optimisme que transmeteu amb el disc, d'aquí un parell de mesos, per exemple, ja podem veure doncs la llum a la sortida, sí, del túnel, i l'estiu, no? Arribar amb unes quantes actuacions, encara que sigui amb totes les restriccions i formats especials que calgui. Així que molta sort, Adrià i Pau. Moltes gràcies. Gràcies, i gràcies també, Adrià Requesens, company de Ràdio Ciutat, per la teva aportació. Que vagi molt bé. Fins la propera. La finestra cultural que cada divendres fem des d'aquí, des de Ràdio Ciutat de Tarragona i a través del Tarragona 100%, avui amb la banda musical Cultrum. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.